La majoria de portaveus dels grups amb representació a la Garrotxa, a excepció de la CUP, consideren que les novetats als governs català i espanyol obren un horitzó d'oportunitats, un nou punt de partida per construir ponts després de l'1 d'octubre, amb nous interlocutors. El no diàleg permanent que ha exercit amb Catalunya, això no es pot aguantar, i a veure si ara s'obre un bri d'esperança perquè hi pugui haver un diàleg. Teníem l'oportunitat aquesta vegada de demostrar que hi som, de demostrar que el mal que ens han fet som capaços també de fer-los pagar amb ells. Ara hem d'agafar forces, hem de baixar el camp base i quan estiguem preparats per al cim, ser-hi. La manera que entenem de sanejar i de realment treballar per la democràcia és construir una república des de baix, la república de la gent. Veiem la porta oberta a que es facin polítiques d'esquerres, o es facin polítiques més d'esquerres, que hi hagi la possibilitat de que hi hagi una entesa entre els catalans. Deixem fora aquestes formes tan bèsties, diguéssim, del govern popular. A nivell català, content també perquè per fi tinguem govern, i espero que això es pugui traduir en accions. Després de la investidura de Pedro Sánchez i la constitució del nou govern de la Generalitat, la majoria de grups comarcals esperen veure d'alguna o altra forma avenços en polítiques socials, drets civils o inversions en infraestructures a la comarca, sobretot pel que fa al desencallament de la variant. Ja des de sempre l'Estat ha marginat, en aquest cas, la Garrotxa, no? En aquest sentit, hi ha la part de la variant d'Olot i altres inversions que cal fer a la Garrotxa, que estan aturades des de fa molts anys. Tenim una gent que està a Madrid, tenim 8 diputats a Madrid, que han estat treballant sempre pensant i atenent les peticions que se'ls ha fet des de la comarca de la Garrotxa. La variant és una d'elles. Nosaltres el que volem són drets de la gent, volem treballar per les persones, volem que no hi hagi ni un pis buit mentre hi hagi gent sense sostre. Confio que les coses comencin a rotllar. Polítiques de tota mena, especialment el de carreteres. Estem parlant ràpidament de la variant d'Olot, que no hi ha maneres que es desencalli, sobretot per la part de la Generalitat. Si els pressupostos són amb cada reiniciar o iniciar el seu govern, són els del PP i no es contemplaven inversions amb la variant ni amb altres aspectes, no ho sé. Amb esperança o no, tots els grups coincideixen a veure l'actual context polític com un nou escenari on defensar i intentar aplicar les seves prioritats.